Bé, suposo que en Pascal no estarà per aquí amagat. Ja et tinc! Ja t'he guanyat 22 cops. Vols que fem 23 de 25? Molt bé, digues, què vols fer? Ja crec que no. A mi m'agrada això, i també a tu. Au, va, Pascal, no s'està tan malament aquí. Ja set en punt, un altre dia comença. Toca escombrar fins que el terra sigui net. Treure-la pots fregar i la roba estendre. Ja ha acabat, quina hora és? Només 1:15. Un llibre llegiré, o potser 2 o 3, i faré un nou dibuix a la meva paret. Tocar i fer això, i a més cuinar. La meva vida quan començarà. Closques, tirades i fer galetes. Paper maixet, balet i jugar a escacs. Tapisseria, ventriloquia i fer espelmes. Estirar, dibuixar, escalar i dissenyar. Ho tornaré a llegir si no tinc res a fer, i buscaré algun lloc per pintar la paret. Pentina i pentina, pentina el meu cabell en el mateix lloc on sempre he estat. I jo em pregunto, la meva vida quan començarà. Demà a la nit les llums volaran, com sempre ho fan el dia que faig